Des de fa 2 anys ja hi estem adherits i ho fem. Aquest any, a part del que esteu veient avui, que ja ho hem fet altres anys, també fa 2 dies en el parvulari d'envàs també vam fer un circuit de cicloturisme, una mica també per educar, no?, la mobilitat sostenible. I encara que només sigui un dia, que tant de bo pogués ser més dies l'any, el que fem és marquem 2 punts a la vall, un des d'Envàs, on la gent d'Envàs, Can Trona i els hostalets ens ajuntem i venim tots plegats cap a l'escola i tota la zona de Sant Privat i el Mallol, que per l'altre costat venen cap aquí. Són prop de 50 mainades, és a dir, hi ha molta gent, pares que s'hi afegeixen, pares i mares, que és molt d'agrair, i aleshores un cop arribem aquí, a més aquest any cada vegada arribem més puntuals, ho tenim cada vegada, havíem arribat fins i tot al mateix moment que l'autobús, o sigui que ho hem fet fantàstic, i aleshores ara farem un acte, tots junts, tota l'escola junta, tant els que han pogut venir en bicicleta com els que no, en el que farem una mica una figura, humana, diguéssim, però entre tots farem la figura d'una bicicleta una miqueta per recordar la importància del que és una mobilitat sostenible. La bicicleta nosaltres promovem que és un vehicle ideal i necessari per fer petits transports i moviments que fem a la vall que són factibles, no? Però a més, com això costa, una alternativa molt bona és la bicicleta elèctrica. Aquest any el que hem fet, hem vingut els pares en bicicletes elèctriques. La bicicleta elèctrica és un vehicle que tots, avui hi ha gent que l'han provat i és la primera vegada que ho provava i diuen que bé, que meravella, no? És una cosa que s'ha de provar i que no costa res per fer petits moviments, petits desplaçaments, com dic, i és una alternativa que nosaltres hem fet aquest any.